La teua dutxa és menuda. Sabor a reforma il·lusionada i trencadís sota els nostres peus. Gel de préssec. Aigua tèbia sobre la teua pell neta i llisa. Bromera entre nosaltres com a neu de juliol. Has obert les finestres del menjador i una brisa de llevant crema la casa en silenci. Deixa'm no parlar. No parlem. Deixa'm mantenir aquesta iniciativa. El teu molt acollidor sexe obert i els meus dits buscant-te com la clau al pany. Aquesta vesprada tornarà a ser lenta i tranquil·la. Al carrer, els teus veïns fan pràctiques de delinqüència juvenil.